tema de la ganchotapa, ¿vale? Era una costilla de ternera a baja temperatura, marinada con hierbas aromáticas. Y luego después debajo llevaba una parmentier de patata con celery y luego estaba aromatizada con un poco de vino blanco. Aquesta ha estat l'etapa guanyadora del Ganxo Tapas Tardor 2024. El restaurant de Can Quico ha tornat a ser el més votat pels clients en una edició en què el total de Ganxo Tapas venudes entre tots els establiments ha estat superior a 36.000. Una xifra de plats que demostra que la campanya gastronòmica funciona i mostra el potencial de la restauració ganxona. A veure, el feedback jo crec que és positiu. De fet, els dies doncs, que es fan ganxotapes veiem moltíssima gent, ja vagi en grup, en família, amb amics, doncs, coneixent doncs, la varietat gastronòmica, perquè això és el que en podem treure no?, de la ganxotapa a Sant Feliu, és que tenim una gran varietat gastronòmica de bars i restaurants, una manera de donar-se a conèixer, de conèixer nous espais que potser no hi entraríem, i a més de fer-ho doncs, amb productes de proximitat, de tardor, ja que la veritat és que totes les ganxotapes any rere any van millorant i són producte de qualitat i sobretot de temporada. Per votar quina ganxotapa és la guanyadora, cal haver-ne tastat com a mínim 10. En aquesta edició han estat més de 300 persones les que han valorat les diferents propostes. A banda de la més votada, també hi ha dos guardons més. La més original ha estat la del sushi 220 i la millor combinació d'ingredients també ha estat pel restaurant de Can Quico, que ja pensa en la pròxima edició. El tema de la combinación de sabores, me gusta jugar con el tema de lo ácido, crujiente y cosa de esa. Me gusta jugar con este tema de combinación. Vamos probando varias, ¿vale? Y luego después de la seleccionada intentamos de coger la que más nos convence un poco a nosotros. Can Quico ja va guanyar el Ganxo Tapas Tardor de 2023, uns guardons que reconeixen tota la feina que no es veu. Bueno, estem molt contents perquè realment en l'equip, en Willy i a tots l'equip els hi suposa feina, cada any, bueno, n'hi ha dues edicions cada any, però triar a veure què fem i per bueno, sempre estar al nivell i s'ha d'agrair a l'equip que els hi porta molta feina. L'objectiu del Ganxo Tapas és dotar de públic a la restauració local els mesos de temporada baixa. La rebuda per part dels visitants i la implicació dels establiments demostra que la fórmula funciona.